i a poc perquè s'entengui tot. I sobretot ens mirem i ens diguem les coses. Sobretot, passeu-vos-ho superbé. Noies, vull dir, la feina està feta i avui és un dia de regal. És un regal per nosaltres i pels pares, per tant ho hem de fer com un regal. Sí o no? Bueno, benvinguts, bona tarda. A veure, quanta gent. Avui és un dia molt especial per tot l'equip, perquè presentem el regal de final de curs, l'obra de teatre que hem estat preparant l'últim mes. Sabeu que durant el curs ens dediquem més al teatre com a procés i no tant com a resultat. El que passa és que igualment ens venia de gust tastar una mica què és això del teatre quan et donen un text, sí? I treballar els aspectes més tècnics d'això. És a dir, aprendre un text, saber quan l'he de dir, saber escoltar l'altre, ja fora de les improvisacions, sinó en un text donat, comprendre per què aquell personatge diu això en aquell moment, entendre les circumstàncies que fa que diguin allò i no diguin una altra cosa, etc. Llavors, hem estat treballant el text. El text pot fluixejar una mica, però realment ho hem estat treballant poc temps per aprendre'ns un text tan llarg. Però tot i així hem posat especial importància en el fet que totes i tots sàpiguen què han de dir a cada moment i per què. Aleshores, tenen molt clar que quan un personatge diu alguna cosa no ho diu perquè s'ho ha après, sinó que mira a l'altre personatge i li explica, i si li fa una pregunta, espera a que l'altre personatge li respongui. Si em respon i la resposta que em dona és la que m'esperava, tinc una reacció positiva. I si no, tinc una reacció positiva. I a partir d'aquí hem anat construint una mica tot el recorregut dels personatges. D'acord? O sigui que si passa alguna cosa intrascendent o poc transcendent com és oblidar-nos un moment del text, no passa res, direm el text, i seguirem endavant perquè l'important és que ens ho passem bé i és el joc i és tot el que fem amb el text. Esperem que us agradi molt i comencem pel primer grup. Em dic Mia i faig de follet i de iaio. Em dic Violeta i faig de turista Cris. Em dic Victòria i faig de turista Judit. Em dic Alexandra i faig d'actriu Anna. Em dic Olivia i faig de directora de càsting. Em dic Martina i faig d'actriu Laia. Em dic Clara i faig de ballarina Mireia. Em dic Olivia i faig de ballarina Nerea. Em dic Clàudia i faig d'ajudant de producció. Em dic Matilde i faig d'actriu famosa. Em dic Maria i faig de directora i de iaia. I junts representarem Rodatge al Parc!
normal que la placeta. I no passarà molta gent? La Carla ho anirà comprovant. És que no suporto que la gent es quedi mirant. Ja, dona, però és normal, tot ells no els fan. No, que em desconcentren. Poseu tanques per tallar el pas. Això ho hauràs de parlar en producció. Ai, Laia, quina il·lusió, quines ganes de veure't! Anna, què hi fas tu aquí? Vinc a veure amb tu, que no ho sabies. No me n'havia dit res. Em pensava que el feia jo sola, aquest anunci. Ja, però és que a últim moment han canviat el guió. Això s'avisa, eh? Vols que bé? Fa molt de temps que no treballàvem juntes. Sí, ja. Aneu passant per un maquillatge i vestuari. És allà, en aquell rulot. Ai, que mona! Quin horror, però si és minúscula. La directora s'està esperant. Ai, perdó, m'han dit que ets la directora de càsting. Sí, qui ets tu? Soc la Mireia Vell. Vaig trucar per fer la prova de ballarina. Que no portes parella? Parella? Ah, no ho sabia! S'havien de portar 3 parells de ballarina, però és igual. Ja et buscarem una altra parella. Però si crido a una companya, ho podrem fer juntes? Si passeu la prova, sí. Doncs ara li truco. Quan és la prova? D'aquí mitja hora. Uf, li diré que s'afanyi. Deixa de parlar, noi. Digueu que anem a buscar la Carmanyola. Però no fa pas pinta de tocar les... Ai, què dius? Però no fa pas pinta de tocar les castanyoles. Nerea, oi que buscaves feina? Doncs vine corrent al parc del Regisol. Afanya't, ja t'ho explicaré. T'espero davant del llac. Ai, perdó. Ho sento. És aquell rodatge? Sí. Soc l'actriu famosa d'aquest anunci. Ah, molt bé. Afanyeu-vos, que eren justos de temps. Sempre és guai. Hola, sóc la Carla, ajudant de producció. Ai, ho sento, la veritat, t'he fet mal. Ho sento. Tranquil·les, que les sabates em van patir. Ho sento molt. Ho sento. Vigila, què fas? Ho sento. A veure, Carla, tenim tot a punt? Tot puntual. I el fullet verd? El fullet verd? Sí, la nena que fa de fullet verd. Què passa, encara no ha vingut? Sí... No, sí... En fi, no sé com d'arribar. Li toco immediatament. No em diguis que no és aquí. No em diguis que no és aquí. Aida, pots venir a mirar els enquadraments, per favor? Ja vinc, d'aquí a mitja hora la nena ha d'estar preparada. Entesos? Hola, bon dia, és la mare? Hola, bon dia, és la mare de la Laura Cervera? Li truco de Publifilms. No recorda que la seva filla havia de ser aquí a les 8 en punt? Com? Que no li han dit res? Però si rodem d'aquí 3/4. No, per favor, no em digui això. A PortAventura? Sí, ja. Ja ho sé, està llunyíssim. No pot ser. Bueno, sí, ja trucarem a algú altre. Adéu. No pot ser. Necessito un fullet verd, necessito un fullet verd i necessito un fullet verd. Qui ets tu? El fullet verd m'has cridat, no? Jo? Sí, què vols que faci?
Jo? Si tu, Anfi, si no vols res, me'n vaig. No, espera, sí que vull. Podries fer de fullet verd en el rodatge d'avui? Va, enxupat. M'ha dit la directora que hi ha hagut problemes amb el fullet verd. Aquesta no és la nena que vaig dir jo per fer de fullet verd. Doncs no, és una substituta. L'altra no pot venir de cap de les maneres. Només ho has dit. Només ho has dit 2 vegades. Espera un moment, guapa. Espera un moment, guapa. I si resulta... Es pot saber d'on és? Es pot saber d'on has tret? Doncs n'he pogut, l'altra no pot venir. I si resulta ser... Ai, i després sóc jo qui no. Si ho dius un altre cop. Si ho dius un altre cop et compleixo un desig. I si resulta ser una pífia de fullet verd? Va, deixeu en 3. Aquesta... Jo de saber que aquesta nena pot fer el paper. Això està xupat, concedit. Això està xupat, concedit. Això està xupat, concedit. Ai, que mona. Ai, que mona. Ens has tret de molt pas, Carla. Va, busca'm les noies de vestuari. Val, ja vaig. Com va això, Carla? Ah, perfecte, veig que la nena ja ha arribat. Vine, per favor. No et moguis per aquí, d'aquí, per res del món. Per res del món. Deia que jo no sé ballar. Però necessitaves feina, oi? No estaves a les últimes. Ja, gràcies per pensar en mi, però per el ridícul. Escolta, no passa res per intentar-ho. Vols un desig? Si pogués demanar un desig, ho faria. Qui ets tu? Sóc el fullet verd. Vols un desig? Si volgués demanar un desig, ho faria, però és que és impossible. Clar que sí. Esclar que pots. Va, demana un desig. Va, demana un desig. Va, fes-ho, no? Així cridaràs energia positiva. Si dius 3 vegades. Si dius 3 vegades fullet verd, et compleixo un desig. Que és mona. Que és mona, quants anys tens? Jo què sé, però si vols un desig afanya't, perquè us venen a buscar. Ens venen a buscar? Va, fes-ho, no? Va, fes-ho, no? Així cridaràs energia positiva. D'acord, vull ballar. D'acord, vull ballar com una ballarina de veritat. Així m'agrada. Fullet verd, fullet verd, fullet verd. Qui diu? Que sí. Sou vosaltres les ballarines que voleu fer la prova? Sí. Sí. Doncs veniu amb mi. Hola, bonica, mira que preciosa està. Tu ets la nena que fa de final? Sí. No. De fullet verd. Doncs vine
Que anem a reunir-nos amb la Doncs directora. vine, que anem a reunir-nos amb la directora. És que m'han dit que no marxi per res del món. Has vist que ho va dient? Molt bé, ara tornem. Es él, estoy segura. María López, me encanta esta actriz. María López con Dania Bass y Ana Wall. Yo le hago una foto aunque sea de espaldas. Pero si no está lejos. ¡A tope con el zoom! Llámale para que vuelva la cabeza. ¿Y qué más? Llámale tú, guapa. ¡Llámale! ¡Deprisa, deprisa! ¡Va, que se aleja demasiado! ¡Ay, mira! ¡Un elefante, un elefante! ¡Genial! Se ha girado. Le he sacado 6 fotos. Me debes un favor, ¿eh? Chica, que también son para ti. Te las pasaré en cuanto volvamos a Madrid. Yo os puc ayudar. Y esta niña, mira qué disfraz tan chulo. Ahora mismo María López nos tiene que firmar la foto. Uf, yo no se lo pido ni loca. Pues yo haría lo que fuera. Calla, que estás como una sopa. Yo os puc ayudar. ¿De qué va vestida esta niña? Ahora el rodaje, digo yo. Dime, bonita, ¿qué papel haces tú en la película? De Follet Verd. ¿De Follever? ¿De qué? Follet Verd, sí, ha dicho Follet Verd, o algo así. Será un personaje inglés. O americano. Ho has dit 3 vegades. Vols un desig? ¿Qué le dices? Que si vols un desig. Es que no la entiendo. ¿Estás solita, niña? ¿Dónde está tu mami? Ay, déjala, vamos a buscar a María López. Estás loca. Te falta un tornillo. Porfa, chica, quiero un autógrafo como sea. Va, el chupat. Bueno, pues de paso le pides otro para mí. Pero no me irás a dejar sola. Yo te acompaño, pero hablas tú, ¿eh? Vaya morro. Molt bé, comencem. Tothom al seu lloc. Em porta la nena Carla, que ara no li toca. M'has dit que t'agradaria fins al final del rodatge, no? Només tinc una paraula, jo. És comprensible, però gràcies. Vine, que ara no et toca. Ui, t'ho has tripat. No és res. Vine, que el vestuari t'ho posiran. Però no cal, això s'arregla bufant. Entesos? La tu aquí et prepararà. Està clar, Andrea? Ara vull un primer plat de la Laia que es va obrir fins veure l'Anna que retrocedeix, d'acord? Vinga, va, preparats, càmeres, acció! Els seus fills ja tenen tot el que li demanen. Els videojocs, la moto, l'iPhone. El seu marit ja té tot el que vol. La càmera digital, el home video, tot terreny. Val, talleu, fins aquí molt bé. Andreu, ara vull un pla general de totes dues que es va tancant fins a un pla americà, d'acord? Ai, perdona, però no tindria que caminar una mica més a poc, ella és que se'm tira a sobre i... Jo ho veig així. Així està bé, t'ajuda a sentir-te oprimida. Prova-ho, d'acord? Preparats, càmera d'acció. Tu ja té tot... Vostè ja té tot el que vol? La fina vitroceràmica, el sofà nou, la liposecció... La seva família ja gaudeix de tot el que cal? El jacuzzi, el xalet, la piscina, els viatges del tercer pont... Talleu! La Yaviràs i tercer pont. Perdó. Ja posats podries dir els viatges a la quinta forca. Val, Andreu, aprofitem i fes-ne primers plans de l'última frase, d'acord? Vinga, va, preparats, càmeres, acció! La seva família ja gaudeix de tot el que cal? El xalet, la piscina, el jacuzzi, els viatges al tercer món... Talleu! Gràcies. Fins aquí molt bé.
Què diuen les càmeres? Andrea, què diuen els càmeres? Bé per vosaltres? Val, gràcies. Tu ja pots descansar. Què? Muy bien, sacas bien el personaje. Qué interesante que debes trabajar. Perdona, ¿os conozco? Claro, hemos visto todas tus películas. Eres una de las actrices catalanas más famosas. ¿De dónde sois? De Madrid. Es que no se nota, estamos de vacaciones. Va, molt bé. Laia, tu et desplemos al banc, l'Anna em presentarà la altra escena, d'acord? Vinga, va. Preparats, càmeres, acció! Auxili, no hi arribo. Mare, com és possible? Encara no tens-la. Mare no, ho sento, mare no. Talleu, què vol dir mare no? Jo no puc ser la seva mare, seré la veïna, la germana, però no tinc edat per ser la seva mare. Però això ho posa el guió, no? A mi no m'ho veu passar així, si no, no ho hagués acceptat. Calma, calma. Jo al guió no hi veig la paraula mare. Ja, és que s'ho ha inventat ella per xinxar. No, de veritat. Com li dic si no? I dius tal qual i ja està. Vale. Càmeres, acció. Auxili, no hi arribo. Com és possible? Encara no tens la targeta del bitllet verd? Molt bé. Molt bé, talleu. Teniu un minut de descans, però no us moveu dels vostres llocs. Marta, algú pot anar a buscar la Marta? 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 Algú pot anar a buscar la Marta? Qui és la Marta? Ai, la Carla. Carla, algú pot anar a buscar la Carla? He portat música pica per si tinc infant. Carla, per favor. Oh, no. Sí, tu, sóc una mica placat. Ho heu filmat, això? Us teniu que posar les tomes falses. No dona prou on vol aquesta. No, a mi la Carla no m'ha de tocar, perquè solucions per tot. Qui ho diria, oi? A veure, nena, com et dius? A veure, nena, com et dius? Sóc el fullet verd. I això saps fer de follet? Sí, és clar. Que bufona. Molt bé, molt bé, doncs comencem. Andreu, vull un pla en general del follet. No, vull un primer pla del follet que es va obrint fins a un pla general de totes tres, d'acord? Vinga, va, preparats, càmeres, acció. Auxili, no hi arribo. Com és possible? Encara no tens la targeta del fullet verd? Ho pagaran els teus fills quan siguin grans. Oh, que pràctic! Talleu, val, gràcies a tots. Teniu un minut de descans. Però no us moveu dels vostres llocs. Tita, et trobes bé? Et veig al bitllet i aquestes coses superbons. Què dius? De veritat? Jo em veig com sempre. És perquè ja t'hi has acostumat, però tens que anar pensant en cirurgia estètica. Un horror. Molt bé, continuem.
Però hi ha un règim infal·lible, es tracta... Però jo un règim infal·lible, es tracta de no menjar les pescades pastanagues durant una setmana. Però si ja odio les pastanagues. Per això, ai, vull dir, és que va de meravella, prova-ho. Molt bé, continuem. Eva, estan preparades les ballarines? Sí, hem treballat fins ara. Val, doncs que entrin. Música, càmeres, acció! Val, molt bé. Molt maca la coreografia. Eva, molt maca la coreografia. Oi que ha quedat bé? Quina enveja, Que bé que ballen. Sí. Gràcies. Gràcies. S'ha de dir que han treballat. S'ha de dir que han treballat a contrarrellotge. He portat cafè. Què fas? M'ho has tirat per sobre. Ai, ho sento. Mira quin desastre, quina caca. Vine a la rulot, que els de vestuari t'ho arreglaran. Jo també vinc per treure'm això, que m'estic ofegant. Nosaltres hem de marxar. Podeu deixar el vostre contracte, sisplau, per una altra ocasió? Sí. Vine, que tinc que pagar. A mi no em fan falta els diners. Ah, no? I aleshores com t'ho puc compensar? Soc jo qui estic agraït. Em faltaven 6 desitjos. Pots descansar també. Em faltaven 6 desitjos per poder passar a fullet verd a fullet blau. Fullet blau? Sí, és que no és fàcil que la gent et demani coses. I mira, en un sol dia he pogut fer-los tots 6. ¡Conseguido! ¿Has visto? No era tan difícil. Te has pasado un puñado. Le he sacado 50 autógrafos, chicas. Todo un éxito. Ya ves, te podrás empapelar la habitación y todo. No seas tonta, la venderemos a sus fans. ¿Y eso se vende caro? Como mínimo no salen las vacaciones gratis. ¡Guau! ¡Gracias, María López! Y además tenemos tu teléfono. ¡Hasta pronto! Mira, sí que hi són, encara estan fent la pel·lícula. No, senyora, ja han plegat. No, senyora, ja han plegat. Què diu que s'han pagat? Què diu que s'han pagat? Que tinguin sort. Es volen fer un hort? Així m'agrada. Anem, Lluïsa, que s'acaba l'espectacle. Ah, no, jo no n'aspiro cap de miracle. I jo no, jo tampoc. Sí.
primer grup, que sou vosaltres, que ho heu fet fantàstic. Seieu i el segon grup ens ensenya. Traieu-vos del que us faci molta calor. Aleshores jo la substitueixo. Soc la Mireia i faré de mare Virja. Soc Gabriel i faré de lladre. Jo soc en Pau i faré d'ajudant de direcció. Jo soc l'Anna i faré de nena llebre. Jo soc en Miquel i faré de policia. Jo soc en Francesc i faré de Jaume I. Jo soc la Dona i faré de directora. Jo soc l'Isabel i faré de Nefertiti. I ara us representarem... Ser o no ser la família de Jaume I. Bruno, està tot a punt? Sí, senyora directora. En Jaume I està sortint del vestuari. Molt bé. La Vilà d'Hongria l'estan maquillant, és que s'afanyi. Què passa, noia? Xoca-la! Soc en Jaume I. Encantada, Clara Figueras. Què tal? Estàs preparada? Jo estic en forma. Mira. Ei, guarda això, que no prenem mal. Man, què dius, dona? Si m'estàs de socar millor. A veure, no perdem temps. T'explico la primera escena. Endavant, la conquesta de Mallorca, no? No. Ara ets al teu castell. Molt bé. Amb la teva dona i la teva filla. Ah, sí? Sí, les úniques que vols casar la nena amb Alfons X. Aleshores ens atacan els serraïns. No, un moment. De moment encara... Aquesta és una escena intimista. Sí, però si de sobte surto jo per darrere, què faig? Ei, para! Sí. No, què fas? Auxili! Senyora directora? Ai, on són ara? Ha arribat l'actriu principal! En fi, segur que tornen de seguida. L'escenari és una mica petit, Perdona, aquest vestit és d'egípcia, no? De Nefertiti. Ets preciós, oi? No, això és un error. L'has trobat al teu camerino? No, guapo. L'he portat jo, és meu. Però si tu has d'anar de viure a Hongria. No pateixis, guapo. L'any passat vaig fer Nefertiti i va ser tot un èxit. No, aquí la cosa va d'en Jaume I al Conqueridor. No t'amoïnis, no té importància. Esclar que té importància. Estem al segle XIII, a l'edat mitja aquí a Catalunya, m'entens? Tranquil, el meu personatge farà furor. Ai, no ho sé, parlat amb la directora. Disculpin, senyora. Disculpin, heu vist un senyor amb gorra i sabatilles? No. Gràcies. I com es deia l'obra que vas fer? La reina i el déu va ser una passada. És una obra tràgica? No, molt romàntica. Ai. Ai, hola, porto la nena per l'obra de teatre. Molt bé, és la teva filla? Sí, esclar. Digues a la Mireia. Hihi. Que mona. Que mona. I per què portes aquestes orelles? Soc llibre, hihi. Ah, que mona. I per què porta aquestes orelles? No soc una llebre i prou. Ja veig que és molt teatrera, No soc una llebre i prou. Té una imaginació que no se l'acaba. Au, vés al camerino, que t'emprovaran el vestit. I què et volia dir? Ja teniu algú perquè faci de mare? Gràcies, però no t'amoïnis. Aquesta noia fa de violent d'Hongria, que ha de ser la mare de la teva filla. Una egípcia? Sí, és una egípcia d'Hongria. Nefertiti, guapa. Però si és rossa. No. Sí, és una egípcia d'Hongria. No em diguis, en tot cas, res de fer-se la simpàtica amb la nena. Ah, no? No en tenia la més mínima intenció. Ara, males maneres tampoc, Doncs que no em busquin les pessigolles. Escolta, com li posis la mà a sobre... Jo faré el que em digui la directora. Ui.
Aquesta dona no m'agrada gens. Però tu què hi pintes aquí? Jo? Mones, com tu. Per favor, tranquil·les, per favor. Qui s'ha cregut aquesta? L'heu triat fatal. No me'n fio ni un pèl. Vine, que l'escenari és pels actors. Maleducada m'ha posat dels nervis. Jo així no hi puc treballar. Noi, ets el Tramoia? Soc el tècnic. Doncs digues que em portin una tila. Sí, ara va. Sí, està una mica trencada i no tanca bé. Ara te l'arreglo. Ja que t'hi poses, també arregla'm aquests braçalets que van una mica petits. Cap problema. Ja pujaré? No, ja està bé. Da igual, li faré una repassada. Calma, a poc a poc. Me'n recordo de la tira. ¿Estás mucho o qué? ¡Ay, sereins! ¡Ey, vigila! ¡Fuera esas sillas! ¿Quién te dispara? ¡Necesito una tira! Sí, ara. Home. Tu creus que es pot anar pel carrer perseguir la gent amb una espasa? És que sóc el Jaume primer i m'estava entrenant per l'obra. No sóc un policia i m'ha fet perdre la gona. Si per això no ens enfadarem pas. Ara mans en l'aire. Què dius? Si no va de veritat, això. Ets un poli públic, tira cap allà. Doncs si t'agraden els gelats de Gandum per en fa flexió. Ah, sí? Això em dius? A casa, que és l'energia d'or, de plata, de diamants. De diamants? Sí, va, m'ha dit que jugaves amb mi. Si em dones el rellotge. Sí, ara tu eres un gos, val? Un gos? Sí, i et llançava la bola i tu l'anaves a buscar. Molt mal. Has de saber què fas. Aquest és el meu gos, i tu qui ets? És el meu germà. Jo? Si no et coneixo res, ets burro o què? Doncs anem a casa 24. Tens el secret? Jo marxem. No, jo me tenia 24. El seu pare té rellotges de diamants. De veritat? I on vius tu, Nicona? Doncs ho dic si juguem a casa 24. Doncs au, ràpid. En la calle 24, en la calle 24, asesinato, una vieja mató un gato con la punta del zapato, pobre vieja, pobre gato, pobre punta del zapato. Ah, aquí estàs tu, menys mal. Aquest és el meu gos i aquest és el seu germà. Una imaginació. Jo no ho entenc. No sé on s'ha ficat el Jaume primer. I la directora no és en jo. Tu busca per allà i jo venir, vale? No, si per allà he buscat. Estic rebentada. Pensava que n'aconseguiria tornar mai més. Senyora directora, per fi! Ja he trobat en Jaume primer. No sé qui li havia tancat en clau al lavabo. Un policia, ja t'ho he dit. Perdona, els policies no tanquen a la gent al lavabo. Doncs jo tenia fet entrar a punta pistola. En fi, sort que tinc una còpia de la clau. No s'ho creu el tio, això sí que és gros. Prou, no, més no. Per cert, felicitacions. No sé què és. Has estat magnífic, esquema la meva espasa, saltant pel balcó, atrapant el vol al cable al telèfon i seguint penjada per les mans fins a arribar a un arbre altíssim. Ai, sí, el més difícil ha estat baixar de l'arbre. Sí. Que és immartijant. Sí, m'agrada, dona, que et superis.
sé, noi. Mira, veus? Aquesta és la directora. Digues hola, Mireia. Hola, Jiji. Que mona, és la teva filla? No, és la filla que teva primer. Com? I per què porta orelles de conill? Han aconseguit treure-li... Ai, Soc una llibre, Jiji. han aconseguit treure-li han aconseguit posar-li la faldilla, però no li poden treure les orelles. No, perdona. No, perdona, això sí que no. On és l'encarregada? Vine, Mireia. Que bé que ho fas, Has vist? Mira què t'he portat. Tasta-ho, està boníssim. Què és? Tasta-ho, està calentó. És dolcet. Acaba-t'ho tot, que jo ja n'he pres. Deliciós. Ai, quins són cares de la gallina. Que Doncs si cal, li talles les orelles. Espera. Vine aquí, et dic. A veure, I aquesta què fa aquí? i aquesta què fa aquí? És violant d'un dia. encantada. No. No vull a barret. No vull el ballet. La mare que et va matricular. I per què vas vestida així? Vaig anar per dir, serà tot un èxit. Però què està passant? És una broma? Em voleu ensorrar o què? Això és la del càsting. Ha sigut ella la que ha triat els actors. No, si encara serà culpa meva. I on és la del càsting? On és la del càsting? A l'Amazones. De vacances? No, per ser. Sí, segur que ha anat a buscar un esquimal. No, no. No ho sé, en tot cas. No ho sé, en tot cas, culpa nostra no és. Nosaltres tenim els vestits a punt. Fa pinta de família. Fa pinta de família. I si comencéssim? Sembla que no hi ha més remei. A veure, Jaume primer. Em falta la diadema, encara no l'han arreglada? La diadema? Vaig a mirar. Jaume primer. Tu entres a l'escena molt desvit i comuniques a la teva dona que vols casar la nena amb Alfons X. Vull la nena amb uns alçai. No, a veure, entres a l'escena molt decidit. I els comuniques que vols casar la nena amb Alfons el Savi. Esposa meva. Sí, ja ho he entès. Sembla que està molt cara. I tu, Violant, t'aixeques sobresaltada. Tan petita, no me l'agafis encara. Fes-ho tu. Molt ben pensat, Jaume. No, a veure, tu has de dir... Necessitem aliats. Espera, però això no és el que tu has de dir. És que Jo sóc jo sóc una reina i he de respondre com una reina. Però això no està escrit en el paper. És que aquest text no l'ha escrit una reina. Està mort. No, bonica, està dormint. Està mort. Quan va morir Canelli, deien que està dormint que s'havia mort. És igual. I tu, Violant... Ai. I tu, nena, abraces a la teva mare i dius, mare, no em deixis. A veure com ho fas? Soc una llibre, jiji, vull una pastanaga. No, la pastanaga després. Abraces a la teva mare, aquesta dona, i li dius, mare, no em deixis. Una pastanaga. Porteu-li una pastanaga d'una vegada! Sí. I no et donaré la pastanaga fins que abracis aquesta dona i cridis, mare, no em deixis. Això és saltatge, no ho tolero de cap manera. No, de cap manera. No, no. Mare, no em deixis. Veu que fàcil? Veu com ho ha dit sense problema? Molt bé, vinga. Té, la pastanaga. Te l'has guanyat. Visca la pastanaga! Visca la pastanaga!
Si la culpa és d'aquesta dona. Si jo fos de mare, la nena faria el seu paper sense traumes. Perdona, però la nena ja tenia els traumes abans d'arribar. Què dius i tu què saps? Però si salta la vista. No em diguis? Doncs què fa amb aquestes orelles de conill? Quan el seu personatge és la filla d'en Jaume I. Per favor, si és una criatura, la filla d'en Jaume I també jugava a ser una llebre o el que sigui. No. Sí. A veure, si tu et donen feina de guàrdia urbana, no et presentaràs vestida de pallassa. A mi ningú m'ha donat feina de guàrdia urbana. Doncs no sé què espera. Perdona, em disculpeu? Escolta, tu, m'estàs dient pallassa? Em disculpeu? Què passa? Justament et volia parlar d'aquest tema. Quin tema? Això del vestuari, mira un moment. Ai, que bé si estàs, que sembla feta la meva vida. Gavi i nena. Tu, vine aquí. Jo? Afanya't, agenolla't aquí davant. T'anomeno cavaller de la mosca picada. A partir d'ara em deus fidelitat. Molt bé, aixeca't. Fes-me una reverència. Així m'agrada. Au, veus? És que ho faig superbé. Mai de la vida, Nefertiti o Doncs res. llavors res. No saps el que et perds. Un mal de cap és el que em perdo. Ajudant? Què passa? No assajant? Sí, tant, si estem assajant. Com? Què vols dir? Doncs que ara soc jo qui faig de violant d'un dia. Això no pot ser. I tant que sí, és molt més lògic. La mare sóc jo, no? A veure, on és la directora? Al seu despatx, guapo. Pregunta-ho, ja veuràs. Pregunta. El què? Qui ho fa? El què? Policia. És la mare que hi ha a nena petita, no? De llebre. Un doctor uns delinqüents m'han trucat i la tenen segrestada. La meva filla? On és? Es veu que no deixaran la col·lecció de diamants del seu marit. Quins rellotges de diamants? La col·lecció del seu marit? El meu marit no fa col·lecció de res. De res. De res, de res. No pot ser alguna col·lecció de res. No pot ser, una col·lecció de res. Que li dic que no. Anem ràpid, ajudi'm a rescatar la nena. Pare, que els doctors poden fer alguna bestiesa. Doncs què he de fer? Si us dones alguna cosa de valor, El que sigui, el que calgui, el que vulguin. A veure, Jaume, me n'alegro molt que hagis fet la Bíblia, perquè et demanaré d'una energia. He fet una adaptació i tu seràs l'únic personatge. estic acabat. No, impossible. Et perdo la meva espasa. Home, això té solució. No, la veria no té sentit. A veure, però no diguis aquestes coses. Em retiro. Però on vas i n'aconseguirem una altra? No, On vas? a buscar-me una. I ara què fem? No desanimar-nos. D'acord. L'única solució seria... Fer un monòleg! Quan menys... És que la veritat és que quan menys actues, menys problemes. Sí, com una barreja de Shakespeare i de Sòcrates. Sí. Com... Sí o no sé, només sé que no sé res. Sí, sona bé, serà un èxit.
fins aquí la nostra tarda de teatre. Ara vosaltres, bueno, aplaudiment, per també els pares. Ara us podeu esperar fora, en tot cas, llavors vosaltres recollim, ens canviem de roba i ja... a prendre alguna cosa aquí, sí. Hi ha un pica-pica. Ah, sí? Sí. Ai, que ha portat la Clàudia. No, un altre, però també el podem fer servir, el que ha portat la Clàudia. Sí, bones coses. Què? I és el meu. Anava molt bé, Super bé. Bueno, mira, a mi em cau la bava, saps?